Història de Xixona al balcó, les aixames de Maitines. Una de la tradició més arrelada dels xixonencs, inclús l'aprenem abans de caminar, és rodar l'aixama. L'aixama és una totxa feta d'espart sec de forma cilíndrica i que acaba en una trena per a poder-la rodar. Els xiquets i xiquetes de Xixona, la nit de Nadal i la nit de Cap d'Any, ixen al carrer i davant de sa casa o en la plaça roden l'aixama. És el pare l'encarregat de botar-li foc i el xiquet sempre, o la xiqueta sempre en cuidao per a no cremar-se, va pegant voltes a l'aixama. Aquesta tradició possiblement prové de finals del segle XIX i començaments del segle XX, quan els xiquets i xiquetes anaven la nit de Nadal de casa en casa dels seus familiars quan havia caigut el sol per arreplegar l'aguinaldo i anaven cantant la popular cançó Les aixames de Maitines, qui no tinga nous que tire figues. Però esta tradició té arrels antiquíssimes. Hi ha pobles preromans que adoraven el sol i celebraven tant el solstici d'estiu com el solstici d'hivern, formant una gran foguera, reunint-se la comunitat i cantant i ballant. I això és tot. Ja saps, si vols saber-ne més, busca en Facebook la pàgina Cronista Xixona. Des de Cronista Xixona vos desitgem una feliç nit de Nadal I un bon Nadal. Bones festes!